I a la tercera, no sempre va la vençuda. Joan Sabaté no s'asseurà de moment al banc dels acusats de l'Audiència Provincial de Tarragona. De fet, no ho farà fins al pròxim 30 d'abril, 13 d'abril, volíem dir. La malaltia d'un familiar del fiscal ha obligat a ajornar la vista oral fins d'aquí a 5 mesos. L'expresident del Reus Deportiu està acusat per un delicte d'apropiació indeguda de més de 75.000 euros i per aquest motiu la fiscalia li demana 2 anys de presó. Avui s'havia de celebrar la vista oral.